Bé, bones tardes. Moltíssimes gràcies a tots per haver vingut, especialment a la gent que ve de fora, que sempre això d'anar a la part fora sempre és un esforç a fer. Moltes gràcies a la institució Mossèn Alcover i a la Magdalena, que en fi sempre estan predisposats a fer coses plegats en sobre cultural i aquesta delegació. I anem a començar el que realment ens ha duit fins aquí. La Maria Antònia ens farà una breu explicació de l'acte. Només, bones tardes a tots i moltes gràcies per venir. Només una breu explicació per a les persones que és la primera vegada que ens acompanyen. Com ja sabeu, aquesta és la tercera edició dels premis del concurs de micrometratges Cine Goya, i aquest concurs va néixer per part de l'obra cultural com una iniciativa per fomentar la creativitat dels joves. Els joves avui en dia, joves i no tan joves, però en general, però més que res és que es fomentar la creativitat mitjançant les noves tecnologies. Avui en dia, la gent, els telèfons, en càmeres o en qualsevol artefacte d'aquests moderns fan verdaderes meravelles. Basta veure aquelles coses que hi ha penjades a YouTube que són verdaderes meravelles. I des de l'obra cultural ja fa 3 anys que vàrem decidir donar suport i animar els joves a que traguessin tot el que la seva inspiració i la seva tècnica de la vegada els volia dir. Se va posar el nom de Cine Goya com un símbol. Tenim un teatre, un cine molt a prop d'aquí, que va estar actiu durant uns anys, i quan se va acabar la seva rendibilitat se va tancar i ningú mai més li ha fet cas. Aquest espai seria un lloc, crec, per part de l'obra i molts actius i molta gent, que seria un espai molt aprofitable per poder-hi fer activitats de cinema, de teatre, de música, un espai aprofitat pel poble. I pareix que de moment no hi ha possibilitats o interès o no sé com es diu. Aquest concurs és nom de Cine Goya per reivindicar la reobertura o la posada en valor d'una altra vegada d'aquest espai. Això és la breu explicació del motiu, del per què hem fet cada vegada més aquest concurs de micrometratges. Les bases són molt senzilles, hi ha una sèrie de patrocinadors que ens ajuden cada any, els premis són bastant importants per el que fa en aquest tipus de concurs i per les possibilitats de l'obra cultural, i bé, veiem que l'acollida està bé. Jo m'agradaria que pogués tenir molta més participació, però pensant que és culpa nostra, pensant que no som capaços de difondre l'iniciativa amb molt més temps o amb molt més amplitud, i creiem que la gent no s'entén. És per això que potser el número de treballs presentats no són tants com a nosaltres ens agradaria. I, a més, penseu que per donar-li un poc de forma i un poc de contingut en aquest concurs tenim un jurat realment prestigiós que el formen 4 persones conegudes a dins del món del cinema, a més amb una capacitat d'anàlisi demostrada i que no se limiten a una qüestió estètica. Són Emili Anàries Adrover, en David Riera Garcia, Antoni Mas Guilmés i Antoni Riera Fullar. Enguany, a la tercera edició, s'han presentat 8 treballs. Com sabeu, se presenten amb un títol i amb un pseudònim. Els treballs que s'han presentat enguany són, ho diré per ordre de rebuda, així com per sort de quals els van rebre. Sempre juntes, el pseudònim és Batcline, el número 2 és el programa paral·lel, és de Yasmin, no vàrem veure altre pseudònim. El 3 és el Crisi, està presentat per Jo. El 4 és el Campanat, també presentat per Jo. El número 5, Condemnats en Tendres, presentat per Vic. Mala Vida, número 6, per Castanyeta. Innocència, presentat per Goteta. I Fora del Sembrat, per Carme. I de tots aquests treballs, el jurat
ha seleccionat els següents: Innocència, Programa Paral·lel, Sempre Juntes, El Campanar i Condenat a Entendre's. Hem d'aclarir que el treball Crisi, que realment també tenia un valor important, l'hem descartat perquè, segons les bases del concurs, només se permet premiar a una sola persona, encara que se permet presentar més d'un treball. Però val a dir que aquest no va quedar dins la llista de premiats, però de totes maneres és un treball magnífic. I a continuació passarem a veure els micrometratges i llavors, seguidament, el lliurament dels premis. Els premis als següents micrometratges. El 5è premi, dotat amb 150 euros per Programa Paral·lel, per l'entretinguda composició de plans i color. La seva autora és Yasmina González i lliurarà el premi a Magdalena Gilbert. Moltes gràcies. Per premi, dotat amb 200 euros, ha estat seleccionat i premiat és Condemnat a Entendre's, que per motiu pel qual, partint d'un element quotidià, en les sabates, està tractat en sentit humorístic i presenta una pel·lícula d'animació amb un muntatge brillant. La seva autora és Nabel Riera Rosselló. El tercer premi, dotat amb 300 euros, és per Sempre Juntes. Aquesta obra està premiada per presentar unes imatges molt ben coordinades, amb plans precisos i mesurats. Compta amb una banda sonora íntima. La seva autora és Lucía Elón Hernández, de Santanyí, i lliurarà el premi a Antoni Mas. Una imatge molt nítida, amb una bona combinació de fotografia en blanc i negre i color, i una molt bona interpretació de la nina protagonista. La seva autora és Cecília Genovart Llodrà, de Sant Llorenç, i lliura el premi al senyor Emil Llonaris. El primer premi, dotat amb 500 euros, per la pel·lícula El Campanar. És una gran realització, amb molt de mitjans de producció, un guió molt ben elaborat i una gran qualitat dels efectes digitals. El seu autor és en Joan Barceló i Rigo, de Manacor, i lliurarà el premi al president de l'Obra Cultural, el senyor Jaume Montero. Bé, ja per concloure l'acte, tindrem unes paraules del president de l'Obra Cultural, el senyor
jo hauria de fer un microdiscurs perquè els tractes sigui convenient, sobretot perquè no cal massa més coses. Primer de tot, enhorabona als premiats. Després, enhorabona a l'Obra Cultural de l'Era de Manacor per aquesta tercera edició. I sobretot, enhorabona a tots els que feien part d'aquest gran projecte que és el Ciutat Mallorca. Ara mateix estan immersos o immergits dins d'aquesta campanya del Mallorca m'agrada, que l'únic que pretén, a part de moltes altres coses, és estimular la creativitat. Molt de desengany. En el futur més immediat, l'únic que comptarà serà la creativitat i el no comptarà res més, per molt que mos digui. Per tant, s'aposta no només a l'obra cultural balear, sinó a tota aquesta persona que pretén viure de la manera més digna possible en la terra nostra, es posarà emocions molt fortes per la cultura, sobretot, perquè a través de la cultura arribarem o podrem gaudir d'espais de llibertat. Hem d'accedir al coneixement, evidentment, perquè sense coneixement res no és possible, però també hem de tendir a la feina ben feta. I això és un valor que hem de posar sobre la taula. No pot ser d'aquesta manera ser tan putiners, ser tan pobres d'esperit com som, en general. I hem demostrat bastament que aquesta terra és terra de creadors. I sobretot en mitjans audiovisuals com els vist ara, o en arts escèniques. Per tant, això també s'ha de posar en valor. I els dirigents polítics no han d'estar gens en perill de posar emocions per la cultura i per l'educació. A mi m'ha semblat una aberració estar parlant que s'ha d'invertir 6% del PIB en educació. No, perdona, 6%, no, 60%. Per tant, enhorabona a l'Obra Cultural de Manacor per posar emocions per la creativitat, enhorabona en els guanyadors. Jo he de confessar que el campanar m'ha impressionat, ben igual que m'ha impressionat la innocència. Jo dels campanars que el doctor Rubí aixeca el cap, però un tio molts frase. Però és això. Si som molt creatius poden ser molt crítics. I si som molt crítics, evidentment que seran molt més lliures. Per tant, enhorabona a tots, enhorabona a Jaume, i continuar per aquí. Enllaçant en les paraules del nostre president, ja sabeu els que sou habituals en els dilluns de l'obra de cada setmana, que tenim per costum enllaçar el final de cada dilluns amb la presentació del següent dilluns. I jo crec que avui és un dia especial perquè no només hem d'enllaçar la setmana que ve, sinó que hem d'enllaçar l'any que ve. Per tant, la Junta Directiva d'aquesta modesta delegació ja hem assumit el compromís d'organitzar el quart concurs de micrometratge Cinecoe, que avui ja obri el seu període perquè comenceu a preparar. A partir de l'octubre tindrem les bases i la nostra intenció, perquè hem d'entomar un mea culpa tal vegada per no haver fet la publicitat que l'acte requereix i no haver fet que tingués la transcendència que ha de tenir, però procurem emprendre-ho i nosaltres a partir de l'octubre començarem a condemnar, farem publicitat, farem cartells, convidem els mitjans que ens ajudin a que aquest concurs de micrometratges, el quart, tingui molta més presència, més assistència de concursants i que cada any el nivell vagi pujant com s'ha demostrat en aquesta tercera edició. Moltíssimes gràcies a tots una vegada més per haver vingut i vos faig la estona per veure? Ja ho he fet molt curtet. Sí? Bé.